Fa uns mesos que no ho tenim fàcil a anar a missa, perquè hem estat un temps confinat i qui diu anar a missa diu trepitjar un oratori per visitar Jesús present en el sagrari. Perquè sé que Déu ha volgut quedar-se amb mi en forma d'Eucaristia per poder dialogar amb ell davant del sagrari i per poder entrar dins meu en la Santa Missa. I a pesar de tindre la convicció de que el Senyor està present en els sagraris, a vegades em falta la força de voluntat. M'agafa una mandra terrible. I el dimoni, que és molt viu, em fica mil excuses per evitar que trepitgi l'oratori, perquè vagi a missa o perquè resi una estona davant del Senyor. Els cristians tenen clar i han experimentat que no hi ha altre aliment comparat amb el del cos de Crist. Jesús mateix diu: «Jo sóc el pa de vida. Qui ve amb mi mai passarà fam, i qui creu en mi mai tindrà set». Inclús, segueix dient Jesús, en aquell discurs tan bonic que recull Sant Joan en el seu Evangeli: «El pa que jo donaré és la meva carn per la vida del món». Recordo encara el primer dia que es podia anar a l'església per assistir a missa, com una família va entrar emocionada sense ninguna mascareta, se n'havia oblidat totalment. O com un senyor, després d'assistir a missa, sortia i deia: «On he aparcat el cotxe?» I crec que ara és el moment de passar de la comunió espiritual a la comunió sacramental. I ara és el moment de dir-li al Senyor: «Senyor, que no m'acostumi mai a rebre't, a tocar-te, a tenir-te, que mai m'acostumi, que la rutina mai entri dins meu. Et vull desitjar sempre, sempre. Què té l'Eucaristia que no sé viure sense ella?» I és que és Jesús, boig d'amor per nosaltres. Ell és aliment que transforma, que cure, que purifique, que sane, que guie, que protegeix. No hi ha aliment comparable amb l'Eucaristia. I jo ara t'animo a que mai, mai, mai deixis d'anar a missa. Almenys el diumenge. Si pots anar entre setmana, molt millor. Si pots visitar el Senyor entre setmana, endavant. I encara que ho han dit de mil maneres molts sants, la teva vida val el que val la teva missa.